Benvingut a la festa! He creat uns éssers perquè m'ajudin a capturar els barrufets! Hola! Els he posat el nom de dolentats! Un experiment molt i molt decebedor. Veniu, dolentats meus! Hem de capturar la barrufeta! Només ella ens pot donar la fórmula per convertir-nos en barrufets blaus de debò! Soc invencible, ara! Para, la puc agafar jo, la barrufeta. Prepara't, David! Ja et tinc! Bon vent, barrufets! No! Hem de trobar la barrufeta. Com més sigueu, millor. Ve amb nosaltres? Té el cul blau, un barrufet? Vostè què diria? Aquest estiu... Escolta el meu pla. L'enganyem perquè sigui com nosaltres. Dolenta, dolenta. I així ens dirà la fórmula secreta. Vinga, barrufeta! Pares de ser dolenta! No patiu, barrufets. Els orígens no tenen importància. El que compta és qui vol ser. Au, som-hi! 17, 17. Just a les barrufrites! Els barrufets! 2!